espero que us agradi el nou setup. Porto 2 setmanes muntant. Però és que jo volia que es veiessin... És que, vull dir, un moment, és que ara tinc llums, però no es veuen. Queda en càmera que hi ha llums, com de persona que fa vídeos seriosament i que es pren les coses seriosament. Som-hi! Benvinguts i benvingudes a un nou programa. Aquesta setmana, com veieu, hi ha algun canvi de set. Ara gravarem els Parlem-nes tots aquí, l'entrada, la xerrada, etc. Tot ho veureu en el nou setup que tinc, és a dir, la nova habitació que tinc. Aquesta setmana hem fet un programa que realment no ens ha costat gens de muntar, perquè era una cosa que feia molt de temps que volíem fer, però no trobàvem el moment. I aquesta setmana vam dir... és el moment. Bàsicament ens hem juntat amb l'Alba, la Belén i la Míriam per fer un repàs bastant extens, ja veureu, i bastant divertit, he de dir, sobre les sagues juvenils que van tenir lloc, diguem, entre el 2000 i el 2015. Segur que ja us han vingut noms al cap, com per exemple Crepúsculo, Els Jocs de la Fam, Percy Jackson, Nàrnia... Tota aquesta inventiva de fantasia amb la que vam créixer la nostra generació, avui la repassem. Com sempre, ja sabeu que ens podeu trobar a les xarxes socials per si ens voleu donar idees o si ens voleu suggerir temes que us agradaria que parléssim en el Parlem-ne, que de tant en tant ja sabeu que us agafem les idees i les fem. I ara sí, ja no m'enrotllo gaire més perquè no necessiten més introducció a aquest tema, anem directes a la xerrada. Parlem-ne! Deixeu-me que us presenti a les convidades que m'acompanyen avui. Començo amb l'Alba Pasqual. Alba, què tal? Hola, molt bé, Adriana. Un altre cop per aquí. Bueno, les coneixeu a totes ja, perquè ja han vingut més d'una vegada. També està amb nosaltres la Míriam Parralejo avui. Míriam, com estàs? Hola, bona tarda, molt bé. I passa per aquí, ara feia uns dies que no venia, la Belén Ruiz. Com estàs, Belén? Hola, molt bé. Si us pregunteu per què estem aquí avui, ens ha vingut de gust fer un programa una mica friqui. Ja sabeu que en el Parlem-ne cada cop ens anem a coses més concretes i més friquis. I l'altre dia parlant vam dir, escolta, no hem dedicat encara un programa exclusiu a parlar de sagues juvenils en general, perquè nosaltres som d'una generació que vam tenir un boom bastant important de sagues juvenils, i avui hem vingut a parlar d'aquelles sagues que entre els 2005 i 2015 ens van alegrar la nostra adolescència. No podem, vull dir, és així. Sí, sí. Així. Sí, és. Perquè és que en tot aquest període a Harry Potter ja li vam fer un Parlem-ne propi, perquè Harry Potter és un altre tema, llavors ja us el deixaré enllaçat per aquí. Però Harry Potter és una d'elles. Jo crec que Harry Potter va ser una mica la que va començar tot això de les sagues juvenils, però van venir coses com Pirates del Caribe, com Nàrnia, Eragon, Crepúsculo, Percy Jackson, Els Jocs de la Fam... És que és una mica abrumador, perquè realment cada any pràcticament teníem una pel·li relacionada amb una saga que tots seguíem. Llavors jo crec que la primera pregunta és obligada per totes, que és quina, de totes aquestes que hem anat anomenant, o potser alguna que m'hagi deixat, quina era la que més us va enganxar a vosaltres? Quina era la vostra preferida? Alba, va, comença tu. Vale. Tu, perquè ja sabem a quina vas. Ara, crec que és una mica spoiler de la meva vida, però sí, jo Crepúsculo està en account always. És que a mi m'agrada... He de dir que de més petita era super mega fan, i segueixo sent fan, de Pirates del Caribe, perquè estava obsessionada. O sigui, Jack Sparrow era el meu crush màxim de petita, però després va arribar Crepúsculo, que ja era més adolescent, i em vaig llegir els llibres i després les pel·lícules, i no sé, ho recordo amb una nostàlgia però supermaca, no? És com aquest sentiment que ara fan memes que diuen imagínate 13 anys, llegas a casa, Disney Channel. Uf, és això Crepúsculo per mi, t'ho juro, és com l'adolescència però super... molt càlid. Bueno, és que teníem com 12, 13 anys quan es va estrenar 12 anys. Crepúsculo. És que clar. Sí. I a més era com que sortien... Jo me recordo que Eclipse i Amanecer van sortir després de la primera pel·lícula, o sigui, el llibre em refereixo. Sí. I era com cada any esperar l'estrena de la pel·li, però després abans llegir-nos el llibre... Era com... Va ser una etapa molt maca, jo també la recordo molt xula. És veritat que ara miro les pel·lis i m'entra nostàlgia, però també penso... Vale. Bueno, exacte. Saps? Però va ser una etapa molt maca. Jo he de dir que jo Crepúsculo les vaig veure totes, però
com que a mi sempre m'han agradat molt les coses de fantasia i els vampirs i tal, jo com que en el meu cap no podia entendre que els vampirs brillessin, perquè tothom sap que els vampirs amb el sol el que fan és que se funden, a mi això no m'entrava en el cap, llavors era com que sí però no. Però les anava a veure perquè totes, en plan, tothom l'anava a veure, però sí que és veritat que jo sé que l'Alba és molt més fan, però en canvi jo era com de, és que estos vampiros brillen, és que què hem de fer amb això? És un dilema que tothom va tenir aquest, Sí, total. Home, és que clar, l'Edward allà obrint-se allà al mig de la plaça aquella italiana i tot brillant, i jo pensant, què fas? Què fas, tio? Jo he de dir aquí una cosa, ¿vale? Jo era Team Jacob. Bueno, Jo també! quin programa. A veure. Belén. Ui, Això és és disputa, United. Això és disputa, jo me'n recordo. Era una cosa molt heavy, Sí, A classe, si eres Team Edward o Team Jacob. Era molt heavy. Era molt heavy, sí. Home, jo fa uns dies estava amb la Belén i li vaig comentar, dic, jo estava amb un grup de noies que eren totes Team Jacob i jo pensant, què? I la Belén, no, el meu grup era amb Team Edward i jo, per què no érem amigues a aquesta època? Perquè això em va generar moltes disputes internes i enemistats. Totes les meves amigues eren Team Edward també. Perquè teníem Que bon fort, gust. Sí, exacte. La meva una millor cosa, amiga. però compareu-ho de veritat. No! Edward o Jacob? O sigui, a veure, jo sí que és veritat que ara de gran sí que potser li veig una mica els encants, no? També perquè saps quin actor hi ha darrere, llavors l'actor pues, també, Bueno. Això No. també tira. Però clar, a mi abans, o sigui, no sé, era com que el Jacob el veia com més... I després el tio s'enamora d'un bebè només... Vull dir que és com... Jacob, tampoc... Sí, això, lo del emprimamiento y el CGI és una mica creepy. Però un moment, Sí. Clar, era una molt- l'Edward Cullen està malito. Qui? L'Edward Cullen, un moment. Per què? No Per està, què? no està, no, o sigui, tu veus ara la pel·lícula i aquest noi no estava, vull dir, s'està ficant a casa teva per veure com estàs dormint. Bueno, ja, sí, ja. Un moment. A veure, és També us he de dir, fantasia. jo de petita, o sigui, quan van sortir les pel·lis, també hi ha una escena, la pel·li de Peter Pan, Mhm. hi ha l'escena com hi ha el plano així zenital de la Wendy dormint tal, que Sí. obre els ulls i ja està el Peter Pan. Jo me'n recordo que jo desitjava que això em passés. I Home, desitjava clar. que em passés amb l'Edward. Obria els ulls i que l'Edward estigués a la meva habitació. Saps? I que em digués quiero provar una cosa i que se m'apropés i que em fes un petó com el que li fa a la Bella, saps? És que jo això ho desitjava. Clar, amb 12 Jo anys també. t'ensenyen això. Ja. Clar, és que qui no ho vol, això? Que un home No. es coli a la teva habitació. Ara jo penso, obro els ulls i em trobo un home a la meva habitació i, bueno, tenim un problema. Potser, clar. Saps? Potser hi ha un Però problema de aquí. l'escena era com... No sé. Clar. No, va ser una època molt divertida, Crepúsculo. Vull dir, jo recordo anar-la a veure-la en plan amb la gent. Bueno, és que és això, o sigui, es va crear com un ritual pràcticament, no?, de que quedàvem per anar a veure les pel·lis de Crepúsculo i de totes aquestes... Sí. I de totes aquestes sagues, realment. Quina era la preferida de la Belén, per això? A mi em va passar una cosa molt forta amb Eragon. Uf, Sí, o sigui, jo recordo llegir-me el llibre, que em va agradar moltíssim, però és que a mi les pel·lis de fantasia és una cosa que em pot, saps? I amb Eragon s'ajuntaven un munt de coses, el món dels dracs, el món de la fantasia, també hi ha amor a la pel·lícula, després l'actor principal, que jo estava enamoradíssima de l'actor principal, de l'Edward Spears, Era molt mono. Sí. que a dia d'avui jo el segueixo perquè és una T'anava a persona dir que què m'encanta. fa ara, perquè... Sí, no, ell segueix actuant i de fet, vale. ara és pare, però tu el veus i dius, és que Bueno, quants anys tens tenim? 35 o així, i és un home que dius, és que ets guapíssim, saps? O sigui, és molt heavy. Llavors, clar, es va juntar tot això i també la banda sonora d'Eragon per mi va ser... O sigui, jo tinc una playlist de bandes sonores i la tinc a les bandes sonores perquè em sembla una masterpiece increïble. Llavors, jo a dia d'avui quan miro Eragon la miro i penso, és que m'encanta. I em fa ràbia perquè no la van seguir, saps? És com que al final que té la pel·lícula no és un final tancat, sinó que és com que et donen aquest tas de... Clar. Hi haurà un altre, però mai hi ha hagut un altre. I clar, la història d'amor entre la Arya i l'Eragon, que és com que s'encanten però mai s'arriben a fer un petó, llavors la Safira, que és la dragón, o sigui, és que m'encanta, simplement, és que m'encanta. Sí, però el que va passar amb Aragorn és que no sé si... O sigui, sí que és veritat que com a saga literària sí que en podem parlar, però clar, com a saga cinematogràfica
no en podem parlar com a saga com a tal, perquè només hi ha una pel·li, per desgràcia. Per això, Però sí. això ha passat amb altres sagues de les que jo crec que parlarem en algun moment, que ens hem quedat a mitges, vull dir que realment se n'han tancat poques, d'alguna manera. No sé de quina vol parlar la Míriam. Jo vull parlar, clàssica màxima, de les cròniques de Nàrnia. Veus? Un altre exemple de coses que no s'han acabat. És que clar... Sabia que m'entendríeu. Sí. Vaig llegir-me el llibre perquè me'n recordo d'una noia de la meva classe. Hola Sílvia, si estàs veient això, moltes gràcies per deixar-me aquell llibre. Perquè, em va canviar la vida. Jo abans mai, crec que va ser el primer llibre que vaig llegir, no, d'aquests que no et donen al col·le, que tu de veritat agafes un llibre i te'l llegeixes, crec que el primer va ser les cròniques de Nàrnia. I després vaig veure la peli, hòstia, jo vaig veure el lleó i jo flipava. Dic, un momento, Aslan està hablando. La primera pel·li està molt ben feta. Està molt ben feta. La primera Nàrnia està molt bé, realment. És increïble. O sigui, El lleó és increïble, O sigui... Sí, no, i com explica la història i tot, vull dir que hi ha vegades que ja tu des del principi dius, bueno, aquesta saga no. Però és que Nàrnia s'aguanta, o sigui, passen els anys i aguanta com a pel·li de fantasia. Aguanta super bé. Sí. Està molt bé, és una pel·lícula que està molt bé. Jo estava enamoradíssima del... Bueno, és que ara no me'n recordo els noms, però... Del príncipe Caspian. El Peter, claro. És que... El Peter. Bueno, el príncipe Caspian, clar. I ho sento, però jo... Peter, Edmund... Edmund... I la Susan, no? I la petita? Ai, com es deia la petita? No me'n recordo, és que ara fa molt. Hòstia, un moment. Però jo estava obsessionada amb el Peter i després, clar, a la segona pel·li em posen el príncipe Caspian i jo pensant, clar, què hem de fer? High level. També la banda sonora d'aquesta pel·lícula de Nàrnia és espectacular. La Belén i les bandes sonores. Sí, si mai fas un podcast de bandes sonores, call me. No, però veus, Nàrnia també sí. va fer 3 i allà es va quedar. I hi ha més llibres de Nàrnia i no les van seguir mai. Sí, hi ha un munt, no, de Nàrnia, de llibres? Sí. A més, Nàrnia jo crec que també era una cosa que érem més petits, anàvem amb els pares i els pares els hi encantava perquè els meus pares eren fans de Nàrnia total. I jo me'n recordo que quan va sortir el que deia la Míriam del lleó, quan el veus per primer cop, el meu pare em deia, jo quan era petit vaig veure Tiburón de Spielberg i em vaig quedar super impressionat i no podia ni banyar-me a la platja ni a la piscina de la por que em feia. I per nosaltres el lleó, els efectes especials era una mica com el nostre paral·lelisme salvant les distàncies d'això de veure una cosa tan espectacular, el CGI combinat amb persones. A Nàrnia jo crec que per mi va ser una de les primeres experiències de veure efectes visuals i dir, joder, i a Pirates del Caribe ho mateix amb el ara no em surt, com es diu? Amb el Davy Jones. Amb el Davy Jones, que, hòstia, a mi em fotia un mal rotllo. És increïble, és increïble. Sí. Una cosa, aquí la pitjor creació de CGI ever és Renesme. La Renesme. I tothom ho sap. Sí, així Jo és. és una cosa que no entendré mai, o sigui, tornem a Crepúsculo, però jo això no ho entendré mai, com una pel·lícula amb tanta pasta pel mig em foten el bebè que, per favor... Però és igual, o sigui, podrien haver posat un bebè normal, o sigui... Clar, i un moment... Per mi no és una justificació que diguin és que s'ha d'assemblar a la Bella i a l'Edward, m'és igual, o sigui, m'ho creuré molt més si és un bebè real. Exacte. Sí, el que heu fet. Total. Perquè jo me recordo el primer moment que la Rosalie la té en braços i llavors es gira i li veus la cara i dius... What? Saps? O sigui, els efectes especials d'aquesta pel·li estan superbé, els llocs, tot està brutal, i després veus això i dius, se m'ha baixat. No. Sí. Deixem que la gent oblidi això, sisplau. Sí. Que la gent no Però és que a sobre Crepúsculo és un exemple super ben fet de com una pel·li, una saga que comença amb un pressupost, Crepúsculo, la primera pel·lícula con ese filtro verde de pel·lícula independent, acaba amb una pel·lícula espectacular. Sí. Bueno, una pel·lícula espectacular, que la batalla final són 4 gats. Exacte, sí. És una cosa A mi tremenda. això no m'agrada, No m'agrada gens, això, A veure, Li és tinc que carinyo a la saga, però clar, és que no hi ha per on agafar-ho. No, és un quadre. Crepúsculo és Crepúsculo, és la primera, perquè a més estem robats de que la Catherine Hardwicke no fes la resta de les pel·lis. Què fan contractant altres persones? Aquest color blavós de les primeres pel·lícules i després la resta, que és aquest color daurat. No m'agrada, és que clar, Crepúsculo és Crepúsculo la primera i a mi m'agrada molt Luna Nueva, ho he d'admetre, perquè la banda sonora, com diu la Belén,
és xulíssima i tenim... La banda sonora de Crepúsculo també és brutal. És brutal. Sí, sí. Però sí que és veritat que, clar, la Catherine Hardwicke, que va fer aquest bon treball a la primera pel·li, que era amb lo mínim, doncs bueno, traiem lo màxim d'aquesta saga i després va anar una mica així. Està clar, Sí. està clar. Però bueno, ens agrada. No, està bé. Bueno, jo seguint amb les sagues que no van tenir mai un final, després parlarem d'una molt mítica que sí que va tenir un final, jo he de dir que en el seu moment jo vaig tenir una època molt dura i molt forta per Percy Jackson. Jo estava malament amb aquestes pel·lis. Jo estava molt obsessionada amb Logan Lerman, ho estic a dia d'avui encara, perquè és com impossible desenamorar-se d'aquest senyor, perquè creix a la vegada que nosaltres i llavors és com que va evolucionant amb els gustos. M'enteneu, no? No, i a més, cada cop que creix està més guapo perquè està com més home, més, saps? Sí, amb canes i tot. Uf, increïble. Sí, exacte, és que ara té canes ja el Logan Lerman. No passa res, l'estimem igual. Sí, molt heavy. Però a mi Percy Jackson m'encantava, perquè a més jo que sempre m'ha agradat molt, o sigui, jo de petita realment llegia molta mitologia i llavors m'agradava molt veure com la Medusa i no sé què i tal. I estava molt bé, però amb Percy Jackson va passar el mateix, es van fer 3 o 2 segur. 3, no? Sé si crec que es van fer 3. Mira, exacte. El mític llibre, exacte. Crec que es van fer 3, sí. però després no van tenir continuïtat perquè no van seguir, no sé exactament per què, però jo recordo que la primera me la sé de memòria. La primera és brutal. Me la sé de memòria, la primera Percy Jackson. Sí. La tercera jo no sé si l'he vist, Fixa't. Jo crec que tampoc. Jo crec que sí, però potser l'he vist un cop. Però la tercera no ho sé. I com acaba la tercera? O sigui, acaba en final conclusiu o no? No, segur que no. Vull dir, no, jo crec que no. Però la primera és molt... Però són típiques pel·lis que potser dintre de 10 anys fan i tornen, saps? A veure... Volien fer una sèrie? Sí, bueno, clar. O sigui, com a pel·li no, però la sèrie està in the making. Bueno, cosita. O sigui, es farà? Sí. L'estan escrivint... Amb el Logan Lerman, també? No. Per desgràcia, no. No. Per desgràcia no. Però, jo no en tinc notícia del tema, però sí, hi ha una sèrie prevista, no sé si per l'any vinent, una cosa així. Vull dir que, ojo, que se vienen cositas. Sí, està clar. Però jo crec que també, si hem de parlar d'una saga també que va tocar molt en el seu moment i que jo crec que tots la vam seguir, ens vam llegir els llibres i tal, jo crec que aquesta és els Jocs de la Fam, Los Juegos del Hambre, The Hunger Games, digueu-li com vulgueu, però aquesta va donar molt fort. Va donar molt fort. Ui, així? No, és així, no? És amb els 3 dits. Sí, és així. Jo crec que aquesta també ens va donar fort també per un parell de motius. Una, perquè ja érem més grans, la primera és del 2012, ja teníem 16 anys, allò, estàvem acabant l'ESO, començant batxillerat, i després, clar, tenien una trilogia darrere, una trilogia de llibres que estava molt bé, perquè jo me'ls vaig llegir, amb l'Alba ho en parla moltes vegades, que és d'aquests llibres que ens rellegíem i que tenim els llibres amb les pàgines fetes un caldo de les vegades que ens els havíem llegit, i després que realment les pel·lis sí que cap al final, però la primera és brutal, i la segona també està molt... És que jo també crec, o sigui, jo recordo molt un estiu en què em vaig llegir tots els llibres, que estava viciadíssima, però sí que és veritat que, clar, va trencar molt, sobretot la primera pel·lícula, perquè era això, o sigui, no s'havia fet res mai com això abans, saps? Era com una societat completament diferent, amb un pensament completament diferent, un plantejament completament diferent, saps? També molt fred en quant a normes, saps? Llavors jo crec que també això va trencar moltíssim, i que realment és una saga juvenil, però està tirant a... És una saga molt més madura en aquest sentit. Sí. Saps? Jo crec que això va ser una mica la clau dels Jocs de la Fam, que tenia com aquest transfons, no? Exacte, que als pares també li agradava això, perquè era com... Jo crec que és saga juvenil, perquè crec que ens va pillar quan érem relativament més petites, però és una saga que és per tots els públics. De fet, l'altre dia la van fer per TV3, que estàvem fent zàping i la vam enganxar, i jo, doncs deixa-la, perquè jo estava fent coses, deixa-la posada de fons, i el meu pare es va quedar a veure-la sense i diu, doncs aquesta pel·li no l'havia vist, i jo pensant, serà que no he parlat jo d'aquesta pel·li vegades a casa, saps? Exacte. I li va encantar, li va agradar molt, vull dir que jo crec que els Jocs de la Fam, i jo la recordo viure-la amb una intensitat
doncs com vaig viure... És que el que va passar amb els Jocs de la Fama és que va començar quan estava acabant Harry Potter i llavors jo em vaig aferrar a la primera saga que em van donar en plan de, vale, se m'acaba Harry Potter, ara a què m'enganxo, no? I llavors per mi va ser els Jocs de la Fama, 100%. Bueno, Sí, jo sí. faré una mica Sí, de abogada del diablo i diré que jo em vaig... O sigui, els llibres els vaig llegir quan sortien, la primera adaptació a l'espanyol que van treure, em vaig esperar 2 anys, el següent i un any també. I he de dir que les pel·lis, per mi, no estan tan a l'altura de la saga dels llibres perquè jo estava obsessionada, me'ls llegia constantment, me'ls rellegia a l'estiu, que és el que parlava amb l'Adriana, o sigui, però memoritzant el llibre de l'obsessió. I després, el que em va passar amb la pel·li és que, clar, de primeres també, com la Katniss, te la descriuen com una tia morena, però morena també de pell, amb ulls verds, no sé què, posen a la Jennifer Lawrence, que era com, bueno, i el pita. Després, el Josh Hutcherson, i jo pensant, què està passant? No m'agrada. Però després t'acostumes i ja està, perquè els últims llibres sí que els vaig llegir ja amb la mentalitat de, bueno, són aquestes persones. Però tot i així recordo que va ser una mica de xoc quan la vaig veure. M'ha agradat, però els llibres, joder, són molt heavies. Aquesta era la meva I concepció. vosaltres éreu Gale o Pita? Com? Jo era Pita, jo era de Pita. Jo també. En sèrio? Pita a tope. Sí. Pita, 100%. No, jo Gale. És que el Gale era un pringat, mira, em sap greu si algú m'estava veient, vull dir, era un pringat. Sí, Adriana. Sí. Aquí el millor era el Pita No! Mort. Pobret meu, amb, Sí. amb tot el que passa, és un sant. A veure, el aquest millor era noi. Haymitch, però després, o sigui, ens podem barallar, si voleu. Alfa. M'encanta és Haymitch. veritat. És que el Home. Haymitch era molt I Si hem de hi parlar ha, d'home. hi ha un altre personatge que m'encanta i mor a l'últim llibre. Jo, quan vaig veure aquesta mort, vaig fer bo. Spoiler. hasta aquí hemos llegado. Estava molt enfadada. No diré qui és, En per si sèrio? no l'heu vist. Però estava tan enfadada Bueno, que vaig fer coi, vaig fer amb el llibre. jo posaré un spoiler Home, ho alert, pots digues dir. qui és. Jo Disclaimer. posaré un spoiler. Quan mor el Finnick, un moment. Ah, bueno, clar, no. Jo vaig pensava, tancar la el llibre germana no, també. però el Finnick... Ho vaig passar molt malament amb el Finnick. molt Així, malament. pum, hasta luego. A més, Sí, que sí, el sí. casava amb S'ha l'Annie i posen el Sam Claflin després i el maten. Venga, por favor. És que... No, fatal. No. Mira que a més jo amb la germana no me'n vaig ni adonar. Perquè passa com tan ràpid que era com de, ui, s'ha muerto? Sí, Saps? exacte. Vaig haver de tornar enrere en plan de, bueno, pues s'ha muerto. Però amb el Finnick, jo, o sigui, és d'aquelles vegades que ma mare ha entrat a l'habitació en plan, què te passa? Jo en plan de... Ah! Tal qual, o sigui, fatal. Però clar, jo recordo quan es va fer el càsting de Los Juegos del Hambre, jo sempre, l'Alba ho sap, em sap greu, ara aquí m'obriré en canal. Estic explicant masses coses per aquest canal ja, però no. Intimitat. És lo que hi ha, són coses que així em coneixeu. Jo sóc una fan molt hardcore de Josh Hutcherson perquè és una persona que va arribar quan jo era molt joveneta a la meva vida, vaig anar a veure una pel·li seva al cine, em vaig obsessionar amb aquest nen que tenia la meva edat i sempre ha sigut Quina pel·li era? Un puente hacia la vida. Home, és que clar. Vaya drama, vaya Òbviament. drama. Hòstia puta, aquesta pel·li, Que eh? maca. Quin drama de Que pel·lícula, maca que sisplau. és. Otro rollo. Però és que, clar, Otro jo un puente rollo, hacia la és molt vida maca. la veia religiosament un cop per setmana, que jo crec que l'Alba d'això s'ha de recordar. Religiosament Sí. un cop per setmana veia un puente hacia la vida, me la sé de memòria, fatal. Vull dir, tinc tota la seva filmografia en DVD i la seva filmografia no és per tenir en DVD i jo la tinc. Vull dir, m'enteneu? És un nivell d'obsessió una mica fort. I clar, quan de cop em diuen serà Pita, i jo pensant, no, perquè ara es farà famós i no volia que es fes famós. I jo volia que fos el meu nòvio. Exacte. Jo de petita, en plan, al 2012, en plan, jolín, ara ja no podrà sortir amb mi, saps? En plan, ja va ser famós. Exacte. Fatal. I ara, doncs mira, està amb la Clàudia Traisac, amb una... Vull dir que no em vaig quedar tan lluny de sortir amb Josh Hutcherson, ell no lo sabe, però jo no estava tan lluny de sortir amb ell. Que consti. Digue-li, envia-li un missatge si està veient això. Exacte. El que passa és que ell parla castellà però no parla català. Li haurem de fer cursos de català perquè entengui això, Bueno. llavors ja podríem passar al Parlem-ne. Però sí que és veritat que jo amb els Jocs de la Fama ho vaig passar molt bé. He de dir que, havent llegit els llibres, les últimes 2 pel·lis no li fan justícia a Sinsajo, però bueno, Ja. Però ja passa. no està mal. Però almenys no és tan dolenta com Míriam, una saga que no ens agrada gens. Home, A veure, un moment. És que això és un crim a la humanitat. Què va passar amb Cazadores de Sombres? uf. Què va passar? Què passó? Duríssim. Duríssim. Fatal. A dia d'avui
2021 encara no ho entenc. Com una saga de llibres tan guai, per què han fet el que han fet quan l'han volgut adaptar? És que encara no ho entenc. Però és que, a més, no l'han adaptat bé, ni en pel·li, ni en sèrie. Bueno, és que la sèrie, bueno... La sèrie no La l'he vaig vist, veure. Jo vaig veure la primera temporada, la vi, i vaig dir, ja està aquí. Jo he vist les Vull dir, 4, La vaig veure... Ella, fan que jo quatre. vaig anar un moment, vaig anar quan la van estar al cines, la pel·lícula, que jo m'havia posat aquí els braços, en plan, m'havia dibuixat les runes, Oi, mira. que jo era molt, Uau, molt fan, Uau. molt fan. Van fer una sèrie que realment és un llibre que dona per fer una sèrie llarga, però és que no, Sí. és que no. Bueno, No, un llibre vull però és que plorar. són 750, aquesta senyora segueix bueno, escrivint sí. llibres Sí, sí. de Cazadores de Sombres, que és com, Sí. no se li acaba, és molt fort. Sí, no. Clar, vam tenir coses que no estaven tan bé. A mi personalment una que no em va agradar gens en el seu moment va ser Divergente. Vull dir, Una altra. jo m'havia llegit els llibres, m'havien Bueno, agradat molt els a mi al llibres, principi... la primera està bé. O sigui, a mi la primera no em va desagradar, Passa que jo no m'havia llegit els llibres. És que es passen els llibres Però- una mica pel forro, Sí, exacte, Clar, és que exacte, això- sí. Si no t'has llegit el llibre, la primera pel·li vols dir, hòstia, que guai, no? Sí, és Però si disfrutona. saps de què va, no. Sí. Clar, és que jo no m'he llegit els llibres. Jo recordo la primera gaudir-la. Però ara és com... Jo recordo gaudir de la trama que era la Shailene Woodley i el Theo James. Això era el que jo Exacte. gaudia de Divergente. La trama. Perquè És que la resta no... Vaya dos, realment. Claro. Sí. No, estava molt bé. No, bueno, el que està clar és que la nostra generació va viure un boom bastant important de tot aquest tipus de sagues cinematogràfiques que realment eren com tot un esdeveniment i que jo crec que és això, no? Que tots ens anàvem aferrant a l'últim que anava sortint perquè, bueno, tu sempre tens les teves una mica més fetitxes, no? Per dir-ho d'alguna manera, i ja us dic, jo quan em veia que acabava Harry Potter jo m'estava trobant amb un buit existencial i em vaig aferrar tot el que vaig trobar, en plan, els Jocs de la Fam, Percy Jackson, el que em doneu, perquè jo necessitava omplir el que... Bueno, he deixat aquí el meu coixí de Harry Potter, però és que com que ja hem parlat de Harry Potter, no parlarem de Harry Potter, però que no, que jo crec que la nostra... S'ha de mencionar Harry Potter, va és ser la molt saga important per a les nostres excel·lència. vides. Vull dir, 2001, és que totes aquestes de les que hem parlat són posteriors, vull dir, és que al final Sí, jo sí, crec sí. que van fixar un precedent, no?, en tot aquest tema. Jo, una pregunta que sí que us volia fer, perquè clar, jo en aquella època, no sé vosaltres, jo llegia molt en aquella època i em llegia moltes sagues que després mai van ser adaptades. Llavors jo no sé si vosaltres potser us veu quedar amb les ganes de que adaptessin a una saga que vosaltres us veu llegir i veu dir, buah, aquesta m'hagués agradat molt. Alba? Jo qualsevol de Laura Gallego García m'hauria mort. Si haguessin adaptat qualsevol saga, o sigui, m'hauria mort. Les de les cròniques de... cròniques de... Com es diu? De la Torre. De la Torre. De la Torre. Mare meva. Arriben a adaptar això? Bueno, em dona un Harry, t'ho I dic. quan adapten Memòries d'Idun fan el que fan? Bueno, Això anava a dir jo. Això anava a dir jo. Aquesta era la que jo no volia dir. parlarem. És que clar, Parlem-ne, no parlem-ne, també. No parlem-ne. No parlem-ne, no. No. De fet, quan va sortir la sèrie, va haver-hi gent que si ens està veient ens ho recordaran, que em van dir, i si fas un Parlem-ne de Memòries d'Idun? I en plan, do you really want that? Perquè és que hagués sigut un Parlem-ne I si no ho simplement de fem? rajar. Sí. Llavors potser podríem no fer-ho i ens quedem tranquils i que no obrim jardins en els que no ens volem ficar, perquè Memòries d'Idun va ser una obsessió molt forta que la vam estar reclamant durant molt de temps i de cop Netflix va decidir posar diners per no fer res. I va fer, bueno, pues Jo em bien. vaig llegir uns llibres que es deien Oscuros. Ah, No sé si sí. us el veus llegir. Que de fet, o sigui, hi havia com 3 o 4 llibres i jo els vaig gaudir moltíssim perquè anaven de típica trama d'una noia problemàtica que va a un internat i llavors coneix a un noi que és un dimoni, però després coneix a un altre que és un àngel. Bueno. I era, o sigui, realment jo tinc molt bon record com de gaudir molt dels llibres i van fer l'adaptació del primer llibre fa 1 any i mig o 2. Ah, sí? Jo, sí, jo hypejadíssima, en plan, uah, per fi, després de tant de temps, tal, i ho vaig veure i vaig dir, quina porqueria. Sincerament, quina porqueria, perquè em va decebre moltíssim. Bueno, això Em passa va molt. decebre moltíssim. I també recordo, ara mateix no recordo el nom, però llegir-me una saga també de Homes Llop.
Bueno, Però no és me'n que... recordo. Que eren dos llibres, pot ser? Que tenien com Sí. fulles a les portades molt maques i un era Sí, com... no sé per què recordo una imatge, tenir com una imatge d'una noia i un home llop a una cascada, fent-se petons... És que no me'n recordo ara mateix. Sí, jo Ai, això a també mi, m'ho a he mi llegit, això per què perquè... m'està sonant? Sí, a mi això m'està sonant una mica. Veus? Que fort. Sí, a mi també, però no, jo crec que això no ho vaig arribar a llegir. Jo recordo que va haver-hi una que la gent no en parlava gens, però jo me la vaig llegir tota sencera, que es deia Septimus, que tenia com 8 llibres, els tinc tots encara, perquè és que no puc desfer-me'n d'ells, perquè era una saga que em va agradar molt, que no la van adaptar mai, i era una història superxula sobre mags i no sé què també, i no la van adaptar mai, i em va fer molta ràbia realment, perquè a mi m'agradava molt. Però jo crec que això ens ha passat, ens ha passat amb bastantes, però és que Memòries d'Idun per mi és el pitjor cas de tots, perquè no. Lo que podria haver sido. Sí. Home, tu imagina't, un bon càsting, un bon elenc per fer Memòries d'Idun i ben fet i amb pressupost. Bueno, Adriana, ja ho saps, o sigui, el teu proper projecte ha de ser això. Vinga. Bueno, Laura Gallego Ens hi García, posem si entre vols, totes. produïm una pel·li en condicions de Memòries d'Idun, llámame. Clar. Vota a sí, favor. home. Exacte. Home, seria meravellós. Les eines les tens. Firmo. Home, jo he de dir que ole per la Laura, perquè va veure el que va fer Netflix i va dir no us venga els drets del segon llibre. Vull dir que és una tia que a mi sempre m'ha caigut molt bé, perquè té com les idees molt clares en aquest sentit i vol que es facin bé les coses amb els seus productes, no? Llavors, molt bé. Va fer un vot de confiança amb Netflix que no li va sortir bé i ja està. Però bueno, parlat d'aquesta part com més nostàlgica, posem-nos una mica en els ulls del que està passant en el món ara mateix, perquè sí que és veritat que nosaltres vam viure aquesta època, jo crec que una mica daurada, no? de sagues juvenils, amb millor o pitjor qualitat en segons quines sagues, però clar, ara ha canviat molt la cosa, perquè ara jo crec que l'altre dia quan estàvem preparant això, jo ho parlava amb l'Alba, no? Ara passa una cosa que potser no hi ha com tantes sagues, perquè les que hi ha són... Bueno, no prefereixo no dir ni noms, No. perquè, vull dir, podem veure 75 vegades els Jocs de la Fam, per què has de veure To All the Boys I've Loved Before? No cal, m'enteneu? O sigui, O les de After, no les he vist, però només veure les portades... Ai, jo sí que les he vist. Uf, Belén. No cal, és que jo Duríssim. crec que no cal. Jo he vist els trailers i he dit no em perdré el meu temps en això. Jo les he vist, però perquè em vaig llegir els llibres i recordo com vaig dir, per la Belén adolescent anem a veure-les, Clar. saps? Però sí que és veritat que no em van generar Clar, com és que jo After res, ja no... ni I és que gaudir he de res. dir que això és una mica guilty pleasure. I les veig totes. After no, però perquè After... Uf, és també d'estar un poquito malito. Sí, és un amor molt tòxic, Belén. Sí, o sigui, ho sé, sí, ja ho És sé, molt tòxic, però jo les he vist per la Belén teenager de dir, Ja. saps? Sí, Aviam, t'entenc. ja que m'ho vaig llegir tot, doncs ho vull Sí, sí. veure. Ja. Clar, Però jo és que no em van saps què agradar. passa? Que jo After ja no m'ho vaig llegir perquè a mi els fanfictions no m'han agradat mai. És a dir, els fanfictions de Wattpad i totes aquestes aplicacions que teníem antanyo, no? Que jo crec que els millennials no sé ni si saben el que és, perquè això era com del 2010. Jo vaig escriure una fanfiction, imagina. Bueno, ara Clar, s'està però jo- recuperant amb l'anime, Adriana, això Ara de s'està... Wattpad. Sí, però bueno, no, Sí. això és un tema que no obrirem ara. Llavors, el cas és que, clar, o sigui, After, en realitat és un fanfiction del Harry Styles. De I jo Wattpad, pensava, sí, jo no llegiré un fanfiction on el Harry Styles és un amor tóxico i tiene tatus, o sigui, tiene tatus no perquè ja en té, però en plan, que és un tio, en plan borde, no volia jo tenir aquesta imatge de Harry Styles en mi cabeza perquè ell no és així, no el conec personalment, però ell no és així, i llavors era com, no, i llavors a mi After no em va agradar mai i mai he entès gaire bé el fenomen, també perquè suposo que a mi també em va agafar com molt gran After, jo crec que ja em va Sí, agafar com, és que ja era molt gran. com amb 18, 19 anys i vaig dir, d'esto ja no és per a mi. Perquè Clar, això li ha clar. agafat a la meva germana, que té 15. Exacte, Ja. exacte. Clar. Exacte. Però Que en no canvi sabia ara que era sí- Crepúsculo. Perdó, ja està, segueix. és veritat que... No és veritat, sabia que era germana, no Crepúsculo, sabia la que vaig era culturitzar fa menys d'un any a la pandèmia. Fa molt poc, sí. Heu viscut el procés vosaltres, perquè és que jo Sí. em deia, què és això? Jo pensant, no va a passar un dia más sin que tu no lo sepas. No, està clar. No, i a més, lo graciós... I vol de veure com Harry posen- Potter, Adriana. Bueno, molt bé, Bueno, clar que sí. Has se puesto la viene otro semilla. maratón.
Molt bé, perfecte. No, em sembla fantàstic. Però, clar, sí que és veritat que nosaltres jo crec que vam viure una època com amb totes aquestes sagues, que a més totes eren fantàstiques. Ara totes les sagues són romanticones, que, ok... Fan bastant de mal aquestes sagues, però bueno... Però no tenim sagues xules fantàstiques ara. Bueno, almenys a mi no se m'acudeix cap que estigui bé o que estigui en funcionament encara. Però en canvi sí que és veritat que com ara hi ha tot que estem anant com cap a les sèries, sí que és veritat que ara les sèries juvenils estan molt bé en comparació amb les intents de sagues juvenils que hi ha. Vull dir, per exemple, la samarreta que porto jo, que és de Sex Education se suposa que és juvenil, bueno, és juvenil o adulta realment, però està enfocada com cap a un públic juvenil i té unes idees superguais. Sex Education, per exemple. M'enteneu? Llavors jo no sé si aquest canvi vosaltres també l'haureu notat, que ara, a veure, evidentment hi ha sèries juvenils que són una autèntica basura, però hi ha coses que estan molt bé. Sí, o sigui, jo sí que és veritat que, per exemple, m'agrada molt veure-ho tot, però per saber de què es parla i també per poder donar la meva opinió. O sigui, jo, aquesta de To All The Boys I've Loved, no sé com es diu, me les he vist, però no, o sigui, me les he vist per saber què eren, per què hi havia tanta gent amb aquest boom, i llavors jo les vaig veure i vaig dir, sincerament no m'ha agradat, saps? O sigui, però també per això, per nodrir-me una mica del que està passant ara i també poder dir, hòstia, doncs m'ha agradat o no m'ha agradat. En aquest cas no em va agradar, però sí que és veritat que hi ha sèries d'ara mateix que són per públic juvenil i tirant adult, com Sex Education, Stranger Things i tot això, que trobo que són brillants en moltíssims aspectes. Stranger Things sobretot, vull dir, a mi Stranger Things és de les meves sèries preferides del món i trobo que és brillant, o sigui, és absolutament brillant. Jo crec que potser... És juvenil, sí i no, perquè té coses que, segons com, et poden fer por, saps? Però jo crec que ens agrada Stranger Things molt més a la gent de la nostra edat, potser dels 22 als 27, més que a la gent més jove, perquè crec que ens recorda el que veiem abans. Sí, perquè té un punt nostàlgic en aquest sentit. Però sí que és veritat que jo feia de cangur a uns nens del meu col·le que tenien, doncs això, no sé, potser 10-12, que estaven obsessionats amb Stranger Things. Sí, però obsessionats, amb samarretes i coses. Llavors, clar, no sé, suposo que també molta gent deu vincular el fet de que surtin nens amb que és una sèrie juvenil i tampoc és així del tot. Perquè el que expliquen és bastant... O sigui, depèn de com tu miris l'edat que tinguis, és bastant creepy, saps? Sí. Home, però jo crec que una mica el que dius tu, Adriana, aquesta dualitat que es presenta ara de que Netflix faci produccions o que posi diners a fer una pel·li, per exemple, com The Kissing Booth, que és, no diré la paraula, però una merda infumable, o sigui, que no té ni... O sigui, no hi ha per on agafar-la. És que és brutal. No, és horrible. I a més, amb dos actors que són... Perquè la Joey, la protagonista... Joey King. Joey King, que és molt bona aquesta noia, o sigui, realment és molt... I després el Jacob Elordi, que el redescobrim a Euphoria, que es va menjar aquesta merdolo de pel·lícula. Tens aquest tipus de producció versus això, pues, Sex Education, que el missatge és brutal, tota la temàtica que crec que és supernecessària i està molt ben enfocada pels adolescents, que és el que tu dius, té una part molt adulta, però jo crec que si la veiés la meva germana em quedaria tranquil·la de que estigués veient una cosa així i que expliquessin coses que fins i tot nosaltres amb 25 anys ens sorprèn veure a pantalla, no? Perquè tenia algunes escenes que dius, joder, doncs jo això amb 15 no ho vaig veure mai. Bueno, però aquí també es nota una mica, no, l'evolució que està tenint també l'audiovisual, no? Vull dir, i no només l'audiovisual, sinó nosaltres com a societat una mica, o sigui, els missatges que ens donaven, perquè ara realment si et poses a analitzar segons quines sagues, home, hi havia missatges que dèiem de Crepúsculo, no, en plan que hi havia coses molt tòxiques, hi havia coses molt tal, que sí que eren fantàstiques, però al rerefons a tu t'estaven inculcant unes coses que no estaven bé, i en canvi ara o sigui, s'està com reeducant, no? Molt a la societat a través de l'audiovisual, i si ho fem des del principi, des de que els joves comencen a consumir aquest tipus de coses, i ara com que tot es consumeix per plataformes i tal, que realment són ells els que ho escullen, home, doncs jo crec que està molt bé, no? Que tinguem sèries com
com Sex Education, que obren un munt de temes que en general no es tracten i que es treguin tabús de sobre que no hauríem per què tenir-los, que no són sagues fantàstiques. Bueno, jo crec que això va ser més de la nostra època i potser en algun moment torna tot això, però sí que és veritat que trobo que està molt bé que hi hagi totes aquestes noves sèries que tracten temes. Eufòria no és per exemple, no és una sèrie per superjoves, però sí que és veritat que ens ha agafat potser a la nostra generació i ens ha reeducat en molts temes que abans no estàvem educats, no? Vull dir, que són sèries que també estan com ajudant a això, no? A reeducar-nos d'alguna manera que falta ens fa a molta part de... A tots i a totes, vull dir que si a tot això ens ajuda, doncs ara aquestes sèries ens ajuden, o aquest audiovisual i aquesta reeducació ens ajuda a veure que la relació de l'Edward i la Bella doncs era tòxica, o era... I la seguim veient amb carinyo, però ens n'adonem, que és lo important. A mi anava a dir que em fa una mica de... O sigui, no sé ben bé com dir-ho, però crec que s'han establert molt heavy els estàndards de sagues juvenils fantàstiques. O sigui, jo ara mateix penso, és impossible que a dia d'avui es faci una cosa millor que Harry Potter. M'explico? És impossible que es faci alguna cosa com Los Juegos del Hambre. Dic això per dir, però crec que s'han establert els estàndards tan heavies del que va ser allò i el boom que va ser allò, que jo no veig en els propers 10 anys algo tan guai com això. El que més proper pel meu gust personal s'apropa a una cosa tan heavy com Harry Potter és Avatar. Que Avatar, en el seu moment quan va sortir, va ser un bombazo de la parra, a mi em va encantar. És un món completament nou, una pel·lícula que han triat 10 anys a fer normal, amb el corazó que s'ha fet, i ara l'any que ve surt la segona. I jo crec que sí que Avatar potser serà fa tant de temps que es va estrenar la primera que... Clar, sí, fa moltíssim. Però jo crec que quan surti la segona serà molt heavy. Però no sé si serà al nivell de les sagues que hem viscut nosaltres, saps? Clar, jo crec que també el que més s'ha apropat a tot això que vam viure la gent que vam seguir Harry Potter i tal, i que sí que ha mogut masses i que hi ha hagut un jaleo bastant important amb tot això, ha sigut tota la franquícia de Marvel, que en algun moment ja he de pensar com fer un Parlem-ne de Marvel, perquè segur que però és que és tan extens que no sé com enfocar-lo. Si algú té idees, per favor, digueu-m'ho, perquè és que no sé com enfocar un Parlem-ne de Marvel, us ho dic amb tota la sinceritat del món, però tinc moltes ganes de fer-lo perquè això ha sigut una revolució i ha sigut una cosa espectacular. I no entra com a saga juvenil, no? Perquè no és una saga juvenil, però, ostres, els diners que ha mogut Marvel i les masses que ha mogut Marvel, otro rollo. Bueno, el món de Marvel en general és molt heavy. Clar, vull dir que sempre pensem que no hi haurà res millor i sempre hi ha alguna cosa millor. O no millor, o sempre reinventa. La gràcia d'això és que sempre ens reinventem. Exacte. Una mica és la gràcia, com intentem fer aquí totes les setmanes, però una cosa que no reinventem és acabar a temps els Parlem-nes, per tant hauríem d'anar tancant, perquè portem ja aquí molta més estona de la que hauríem d'estar. Moltes gràcies per haver vingut aquí a fer una mica el friki. Ens hem controlat bastant més del que jo pensava. Sí. He de dir, perquè... Ha estat molt interessant, realment. Quan vam plantejar això, només vam cridar noms d'actors que ens agradaven i jo crec que ho hem fet prou bé. Semblem persones normals i que no cridem quan diuen Logan Lerman. Per tant. Així que, bueno, ens veiem a la propera si voleu tornar. Claro. I tant. Sempre. Sí, sempre. Sempre sí. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Com heu pogut comprovar, ha sigut una xerrada molt divertida i jo crec que hem trucat temes molt interessants i han sortit noms molt interessants, però com sempre deixem que doneu la vostra opinió a les xarxes sobre què us ha semblat el que hem dit. Si esteu d'acord, ens podeu explicar quina era la vostra saga preferida, que sempre ens agrada saber aquestes coses, i evidentment doncs, suggerir temes que us agradaria que sortissin al programa. I ara sí, ens veiem d'aquí 2 setmanes. Adeu!